d'efectius, una mica, però bueno, de manera que haurem de cantar més, tots plegats, per suplir d'alguna manera la manca d'això, dels instruments, dels instrumentistes. Sí? Diverses circumstàncies que han fet que coincidissin avui i bé, però vaja, la cantada la tenim endavant. Número 16, us volem lliures. Només un advertiment a la primera estrofa, en lloc que inicialment deia 9 mesos, en posarem 43. 43 mesos que són els que fa que el Pablo Hasél és a la presó d'aquí de Lleida. 43 mesos a les presons, sense companyia, vergonya ens fa exclamar, 43, 3 anys i mig llargs, i n'hi queden 30 més de mesos si no hi ha, fins a l'abril del 27, si no hi ha un induc que ho arregli. Per tant, avui des d'aquesta plaça, Pablo, estem amb tu, sempre hi hem estat, continuem reclamant la teva posada en llibertat immediata per cantar les veritats, les vergonyes del Borbó, que el Josep Maria explicava la setmana passada, que com sabeu ara està en aquest resort a Abu Dhabi, arreglant la manera de pontejar la hisenda espanyola per legar a les seves filles, seu fill es veu que no, a les seves filles aquesta immensa fortuna que té acumulada a base de robar. Doncs per denunciar tot això, per dir les veritats d'aquest Borbó, el Pablo Hasél és a presó de fa 43 mesos. Amb tu, Pablo, bona nit i bona hora, som-hi. Bona nit i bona hora, la la la. Bona nit i bona hora, la la la. Cantem pels presos d'ara. Cantem pels presos d'ara. Cantem pels presos d'ara. També per suplir una mica aquesta manca d'instrumental, avui tirarem també una mica de música, diguem, enregistrada. I són dues cançons noves, a més, que heu rebut a través del correu, del WhatsApp, vaja, que heu estudiat atentament durant el cap de setmana a casa, espero, i que ara, doncs, començarem per una d'elles, per animar una mica la vetllada. Després parlem de més coses. Ara us passen un paper on hi ha, us passem un paper on hi ha el text i d'aquesta manera ho podrem seguir una mica. Darrerament ha tret un disc i en aquest disc hi ha aquesta cançó que és molt bonica i que ve a ser, vol ser un homenatge al rei de la rumba, al rei Peret. Pere Pubill Calaf, doncs l'Ares li ha dedicat aquesta cançó i per això diu Orfes de Rei, perquè ja no el tenim aquí entre nosaltres. Em va fer també molta gràcia perquè hi ha una frase que diu i els catalans ja no tenim rei. I això doncs ho podem interpretar de la manera que deia, que diu ella, però també de l'altra manera que tots imaginem. És una rumba, homenatge al rei de la rumba, no podia ser un altre gènere. I ara l'escoltem, i aquí tenim una lletra i veureu què. Només una cosa. Hi ha un moment, després de la tornada, des d'aquesta part que diu toca-la, toca-la, que la pena passa, toca-la, que no tinc remei, etc. Després de l'últim toca-la que teniu aquí a la part baixa del full, llavors hi ha una digressió que fa ell. No l'he posat perquè no cabia el paper i és una digressió que fa i notareu aquí, reconeixereu dues de les cançons més populars del Peret i després torna, acaba una altra vegada amb toca-la. Anem a escoltar i veureu que s'entén molt millor que no pas aquest rotllo que us vaig. Som-hi.
és el rei de la rumba, el que arriba la pell i jo et dic, Això és la tornada. toca-la, toca-la, que la pena passe. Toca-la, toca-la, que no tinc remei. Toca-la, toca-la. Avui ja recordo que els catalans no tenim rei, Torna-hi, toca-la, toca-la. que la pena passe. Toca-la, toca-la, que no tinc remei. Toca-la, toca-la, rumba catalana. Avui ja recordo que els catalans ja no tenim rei. Els catalans, Per acabar, els catalans ja no tenim aquesta preciós. Per cert, recordeu aquella entrevista televisiva al Peret en què deia que al llarg de la seva vida s'havia sentit més discriminat per català que no pas per gitano. En fi, glòria eterna al Peret, al rei de la rumba, i gràcies, Ares, per haver-nos-el portat aquesta tarda aquí a plaça. Seguim. Si per cas de fa 5 anys que els cossos de seguretat van assaltar de matinada les cases d'aquestes companyes, companys dels CDRs. Va començar llavors aquest calvari que a hores d'ara es manté. Alguns d'ells, recordeu, van ser traslladats a Madrid, empresonats uns mesos, i bé, i de llavors ençà que pesa damunt d'ells aquesta gravíssima acusació de terrorisme. Ara amb l'amnistia, ja ho vam dir la setmana passada, em sembla, no s'hi poden acollir, o no els hi volen acollir, més ben dit, perquè els jutges de l'Audiència Nacional tenen molts dubtes sobre la conveniència o la idoneïtat de que aquesta gent siguin amnistiats. Llavors el que ha fet l'Audiència Nacional és remetre, enviar el cas a la justícia europea a l'espera de que es pronunciï, i passaran més mesos i per tant seguirà aquesta persecució, aquest via crucis, aquests anys eterns per amb ells, les seves famílies, el seu entorn. El cas és que la repressió sobre ells continua. Dedicat avui molt especialment a totes les companyes, companys CDRs perseguits. Des d'aquesta plaça una abraçada molt gran, un aplaudiment molt fort. Estem amb vosaltres, sempre hem estat. Esther Canet i companyia, tota la força i tot l'ànim per lluitar contra aquest estat indecent. Li diuen democràcia, no pujarem de to, ho anirem fent tota l'estona el mateix, i som-hi, va. Li diuen democràcia i no ho és, som-hi. Li diuen democràcia i no ho és. Li diuen democràcia i no ho és. Ja prou de repressió, ja prou de repressió. Aquesta democràcia és de llautó. Bon vespre. Com ja sabeu, els que hem arribat a una edat, doncs ja no toquem ni quarts ni hores, i la Kamala Harris encara no m'ha arribat. Però rumiant una mica, m'adono que el referèndum que va fer Escòcia autoritzat pel govern de la Gran Bretanya, allí l'Estat va fer les trampes que va voler i va prometre unes coses a la gent que votés en contra de la independència que no les ha complert. Si allí la Gran Bretanya no ha complert aquestes promeses, penseu que si un dia hi hagués un referèndum acordat a l'estat espanyol amb Catalunya, doncs les interrupcions i les interferències serien molt pitjor. Recordar que ells van fer el referèndum acordat
a l'any 2014 i que ells només tenen un partit independentista i que aquest partit ha patit alguns problemes amb els seus dirigents, però és un sol partit i ara es plantegen tornar a fer un referèndum, però per d'aquí 50 anys. És a dir, veuen que la situació no està favorable i preveuen per d'aquí 50 anys. A nosaltres a Catalunya, que tenim els partits independentistes trencats, dividits, enfrontats, i que cada vegada que Catalunya ha intentat fer la sortida i la creació de la república, cada vegada, i ara no ha estat la primera, ens han fet enrere. Això ens ho haurem de fer mirar, perquè això vol dir que si ells ho ajornen per aquests 50 anys, nosaltres què hem de fer? I això què vol dir? Que tots plegats tenim molta més feina, perquè aquí tenim condicions pitjors, tant per l'Estat que ens aixopluga, com per la situació interna dels nostres partits. Per tant, força i visca Catalunya lliure. En parlaven d'això. Si l'heu vist, parlaven del referèndum escocès perquè ara fa 10 anys. Va haver la intervenció d'una persona que viu a Escòcia, una catalana que viu allà, i després d'explicar-se, el Josep Costa li va preguntar en què es pot diferenciar un procés de l'altre. Per què? Per què li pregunta? Doncs li pregunta perquè, a partir del que havia explicat, realment les similituds són molt evidents. I és que els escocesos, quan van fer el seu referèndum, o més ben dit, quan van saber la forma en què aquí es plantejava de fer-lo, l'1 d'octubre, doncs van ser una mica crítics, perquè s'havia d'estar d'acord amb el govern, ells estaven d'acord amb el govern de Westminster, de Londres, i en canvi aquí doncs, no s'hi estava. Llavors van ser una mica crítics. Però què ha passat? Doncs ha passat que ara ja no veuen la possibilitat de fer-ne un altre referèndum, malgrat haver passat 10 anys, perquè Londres diu que no. Per tant, Londres diguem que està fent de Madrid. I per tant ara pot ser, o vaja, sembla ser que aquella via catalana que van criticar tant, doncs ara no ho veuen tant, vaja, no ho veuen tan criticable. Però bé, en qualsevol cas, el que caldria és moviment independentista fort també allà i fer això, i fer la pinça des d'aquí, des d'allà, a aquesta Europa vergonyant. Bé, dit això, a partir del que del Josep Maria. Anem a fer la número 47, Marxa els bons companys. Sí, la fem una capella o què? Bé, primer fem la 47 i ens mentalitzem per fer després la cadera a capella. 47, la primera versió de totes. Jo us acuso d'humiliar, de revenja, de represaliar, d'escopir damunt la justícia, de faltar a la veritat. Evidentment dedicat a la injustícia espanyola. Sabeu que ara un d'aquests cracs de la justícia espanyola s'ha jubilat. Es diu Manuel García Castellón. Bé, aquest senyor té un currículum extensíssim i esclar, ha marxat i lamentant-se de no haver pogut trobar un tal M. Rajoy. És dedicar-hi molts esforços, oi? Com sabeu, aquest senyor va ser destinat pels governs d'Aznar i de Rajoy després, va ser destinat a l'estranger, amb una figura que diuen jutge d'enllaç. És a dir, un jutge espanyol va a Itàlia o a França o on sigui i fa de jutge d'enllaç entre l'estat espanyol i l'estat on està. És una bicoca perquè de feina poquíssima, i en canvi de sou estratosfèric. Això ho va fer al llarg de 17 anys. Primer a Itàlia, després a França.
Va arribar un moment, però, que aquí a Espanya el partit condemnat 3 vegades per corrupció com a partit, és a dir, el Partit Popular, necessitava algun jutge que l'ajudés a treure els mals tràngols que es veien arribar per l'horitzó. I va ser llavors que el van reclamar perquè tornés aquí i els ajudés en les causes que tenia el Partit Popular. Així va ser com va tornar cap aquí a Espanya i així va ser com va començar la seva brillant trajectòria, doncs exonerant tota mena de delictes, de corrupcions, de corrupteles d'aquest partit 3 vegades condemnat per corrupció. D'aquesta manera la Cospedal se'n va anar de Rositas, que diuen, l'Esperanza Aguirre de Baldí, i tot això es va ordir, entre aquell del País Valencià, un tal Zaplana, i el que havia estat president de la Comunitat de Madrid, un tal Ignacio González. Hi ha un vídeo, hi ha un àudio, on diuen, aquest jutge l'hem de portar a Espanya. Diu, home, però la seva plaça està ocupada. I el Zaplana li respon, a tomar por culo. Ja el fotrem fora amb aquest jutge Velasco, que no és de la nostra corda, Velasco es deia, i posarem el tal García Castelló. I així va ser com va aterrar aquí i va començar a fer tots aquests disbarats. Bé, el seu currículum és molt més llarg, no ens estendrem. Ara s'ha jubilat i ara hi ha hagut una diputada, secretària general d'un partit, de Podemos, que li ha dit corrupte. I ara el senyor aquest s'ha querellat contra aquesta diputada i li demana 120.000 euros d'indemnització. En fi, al revés, no pot ser més, i aquest és un dels qui perseguien la nostra gent també per tots els acusats de tsunami democràtic, acusant-los de terrorisme, etc. El mateix personatge. Se li va anar d'un dia la cosa, i llavors tot el que va fer a partir del dia no tenia validesa, etc. Bé, doncs des d'aquesta plaça volem sumar-nos a aquesta denúncia que ha fet la diputada Belarra i ben clar i ben alt dia que el jutge aquest, ara jubilat, és un corrupte de dalt a baix. I de passada fora la diputada Belarra, no la més, perquè aquí, en aquesta plaça, en aquest país, som demòcrates i les injustícies, siguin aquí, allà o allà, ens afecten també. I això ho és. I és injust que ara demandi a aquesta diputada. Per cert, aprofito, diputada Belarra, per dir-li que ho tenim això de l'autodeterminació en el vostre, en el seu partit. Perquè recordo que el seu secretari general anterior, vostè, va dir en una visita a Catalunya llavors de l'1 d'octubre que si ell, si fos català, en aquell referèndum no votaria. No sé què votem en això de l'autodeterminació, però si són tan demòcrates i tan, en fi, tan de respectar la voluntat dels pobles, això el seu partit s'hauria de manifestar claríssimament a favor. De tota manera, Iona Belarra també va per vostè aquesta cançó avui, tot el suport d'aquesta plaça. Som-hi! Jo us acuso d'humiliar. Som-hi, va! Jo us acuso d'humiliar, de revenja, de represaliar, d'escopir damunt la justícia, de faltar la veritat. Jo us acuso d'humiliar, de revenja, de represaliar, d'escopir damunt la justícia, de faltar la veritat. De tres. La vam triar el dia passat ja, per un motiu. Vull dir, hi ha vegades que quan fas el repertori no saps ben bé quina cançó col·locar, quina excusa trobar per fer una cançó. I l'excusa una mica era les declaracions que va fer el Tassio Eduquizia, històric dirigent a Betzale, arran dels fets del 8 d'agost, arran de la vinguda a Catalunya, a Barcelona,
del president Puigdemont. Sabeu que se'n van dir de 10.000 colors diferents contra el president, des de guapo fins a tot el que vulgueu, i va haver realment poques veus que el defensessin. I una d'aquestes veus va ser el Tasio Erquicia. I això ens va suggerir una mica tornar-li, agrair-li aquesta seva manifestació. No sé si vau llegir l'article, però hi ha alguna cosa interessant, crec. Diu, entre altres coses, diu això. Crec, Tasio Erquicia, crec que és de justícia valorar l'actitud de Carles Puigdemont, qui més enllà dels seus encerts i errors, és un símbol de la resistència i de la confrontació amb l'estat espanyol. I aquests dos valors, resistència i confrontació, són pilars fonamentals per a l'alliberament de les nacions. Una vegada més, té el mèrit de deixar en evidència que aquest estat espanyol es fonamenta en el cop militar de 1936. Puigdemont, estiguem d'acord o no amb ell, és i serà per a molta part de la població de Catalunya un símbol de la lluita per la seva nació, anul·lada en l'àmbit polític pels estats espanyol i francès, i minoritzada en la seva llengua i cultura. Puigdemont, igual que milers de militants bascos i juntament amb tots els presos i exiliats de Catalunya, ha estat un símbol de la repressió salvatge. Heus aquí tota la judicatura golpista reaccionant com a boja en la seva persecució, cercant la foto trofeu de Puigdemont detingut, emmanillat, humiliat i tanmateix, amb la seva rebel·lia, ha deixat en evidència l'actuació antidemocràtica de Llarena i companyia. Bé, l'article és més llarg, el podeu trobar a qualsevol lloc, i en tot cas el que volíem és això, significar que algú havia trencat una llança a favor del president i el diu. Pots estar d'acord o no amb ell, pots coincidir amb algunes coses o no, més enllà dels seus errors i encerts. En tot cas, Tasio Erquicia, gràcies per aquest article, per aquest posicionament, per haver-te mullat, per haver dit veritats, em sembla a mi, i per això avui el calera en aquesta plaça. Ho provem així, a veure què passa. Aquí una introducció que no farem, no sé què la fem xiulant. El Xavi estava al Duoro. Provem amb aquest to, a veure què passa. El Xavi... Som-hi! El Xavi estava al Duoro, veia de la lagunerí. Berriro izaren gaituk nire, indare manazi dauzari. Kalera, kalera, borrokalari, kalera. Kalera, kalera, borrokalari, kalera. Ire indarraren beharra diagu, gure indarrarekin batera. Ire indarraren beharra diagu, gure indarrarekin batera. Zaira goama, zaira lenta laguna, adorako eusadia, adorako etxea. Zaira goama, zaira lenta laguna, adorako eusadia, adorako etxea. Vespre, gent guapa. Bé, després del que ha dit el Josep Maria Currià, perdoneu-me que us digui que ningú dels que esteu aquí, bueno, potser alguns sí, estarem d'aquí 50 anys. Ara bé, com jo sempre dic, no hem de dimitir de l'esperança. Bueno,
Dic, crònica de la Diada. Enguany no hi haurà ningú a celebrar la Diada. La gent està decebuda i també molt emprenyada. Els oracles anunciaven amb un somrís sorneguer. Però mira, ves per on? Els ocells de Malaverany no en van encertar ni una i es van consolar només amb les xifres sempre magres de la nostra Guàrdia Urbana. No érem només 4 gats a la marxa de les torxes que es van enlairar a la Seu. El seguici, il·luminat, feia un goig que enamorava quan el solidari sol es va amagar a l'horitzó per a fer lluir la festa. No érem només 4 gats a la manifestació. Se me'n fot la Guàrdia Urbana i les xifres falsejades. Jo era allà, també vosaltres. I vam veure un riu molt llarg d'aigües verdes i estelades que amb canalla i gent jove desembocava joiosa a un escenari muntat per a fer els parlaments i un concert de joves músics. Els que ens volen aturar no ho aconseguiran pas. Poden dir que Catalunya ja està bien normalizada. Perdone, mandé, què dice? Tenim pebrots, resistència i un desig inamovible d'arribar a la i visca la Catalunya i visca la República Catalana. I si hem d'esperar 50 anys, els esperarem. Bueno, ja amb un no, aquí no. Ell avui deia, si me'n recordo, mantenir la flama encesa ara que el vent no bufa de cua. I no és que no bufi de cua, és que bufa de cara, bufa en contra, i bé, i aquesta és la situació. I ho hem d'acceptar, ho hem d'assumir, que la situació ara és molt complicada, però que això no ens ha de fer defallir, com diu l'Aurora, oi? De fet, el 8 d'agost, que abans parlàvem, podien passar 2 coses. Una es va complir, l'altra no. Perdó, aquesta que no va ser doncs això, que el president Puigdemont es va fer escàpol davant dels nassos de tantíssima policia desplegada i això no hi va bé. Ara la vergonya que van passar va ser enorme. La policia del govern de Catalunya mirant de detenir el president legítim de Catalunya. Una policia d'un govern de Catalunya que en aquella hora encara estava en mans d'Esquerra Republicana de Catalunya. Una infàmia. Perquè, a més, estaven complint una ordre judicial il·legal, com a mínim injusta. I en comptes de desobeir i plantar-se, van tenir tanta por, van muntar aquell desplegament per tot Catalunya, l'operació Gàbia o Jaula, no sé què. Gàbia, perquè era dels nostres, anava a dir. Una vergonya monumental. Aquesta vergonya monumental d'aquell dia 8 hi va seguir la roda de premsa posterior del dia 9 amb el conseller Elena, el comissari Sallent i no sé qui més. Més vergonya no he passat mai davant d'una roda de premsa. Mai. I bé, per això dic que sort tan cara que el president es va fer escàpol. I l'altra cosa que podia passar, i que sí que va passar, va ser la investidura d'aquest president tan espanyolista que ara presideix la Generalitat. Senyor Illa, ahir a la festa de la Rosa de Gavà sabeu què va dir, oi? Catalunya ha vuelto para ayudar a España. Un president de la Generalitat que digui que Catalunya ha vuelto, ¿de on ha vuelto? On va anar, en tot cas? Ha vuelto para ayudar a España. En fi, una declaració d'intencions. Bé,
Però això és el que hi ha. I el Parlament, com que no hi havia majoria independentista, evidentment no hi podia haver un president d'un partit almenys dit independentista. És que no podia ser. I per tant va sortir el que podia ser que sortís, però bé, amb el suport de qui tots sabem. Aquests que tots sabem resulta que ara estan en un ball de bastons intern descomunal, bestial. I bé, i el primer que hem de fer suposo és aclarir-se entre ells una mica, però vaja, no els costarà. I és que el que deia el Tasio Erquicia, això de la confrontació, això del plan de cara, doncs ho van oblidar l'endemà mateix de l'1 d'octubre. I clar, d'aquells polvos, d'aquelles llúvies, no? Esos lodos. Però bé, la situació és la que és. Jo crec que això s'ha de dir, si algú s'enfada ho sento molt, però ja n'hi ha prou de callar i de fer veure que no passa res i de tal. Aquí en aquesta plaça, des del 20 de novembre de 2017, ens hem fet un far de cantar i de dir que volem unitat, que volem estratègia compartida, que volem anar a la una, que aparquin les diferències lògiques, legítimes, si és que de veritat volen, l'alliberament nacional de Catalunya. Jo crec que no el volen, perquè si no deixarien tot això a un costat. Avui mateix el Gonzalo Boye publica un article que diu el orden de los factores. L'heu llegit? Bé, doncs ve a dir això, que és important l'ordre de los factors. És a dir, què fas primer i què fas segon. No? Si fas primer una cosa, té unes conseqüències, si fas segons quina altra, té unes altres. Llegiu-lo perquè va d'això. I bé, doncs que ens cansarem de reclamar aquesta unitat, aquesta estratègia compartida per avançar, per anar endavant, perquè aquesta independència ens la necessitem com l'aire que respirem. O és que no heu sentit el senyor Rodríguez Ibarra abans d'ahir, dient que si es fa el finançament aquest singular, Catalunya deixarà de tenir 30.000 milions d'euros. No 22.000, no, ell ja diu 30.000. 30.000. Bueno, i el Moreno Bonilla igual, el d'Andalusia, 6.000, que et diu que si Catalunya té aquest cupo, aquest finançament singular, Andalusia deixarà de tenir 6.000 milions d'euros. El de Galícia diu 2.000. És a dir, que cada comunitat va quantificant els diners que deixaran de percebre i, per tant, són els que s'haurien de quedar aquí, per la gent d'aquí. Per tota la gent d'aquí, perquè la gent, per la que és independent i per la que no ho és. Bé, és fruit del nostre treball, no? Bé, per tant, necessitem com l'aire que respirem a nivell de benestar, a nivell de nació, a nivell de cultura, a nivell de llengua. El quart motiu de discriminació a la ciutat de Barcelona és per raó de llengua. És a dir, a Barcelona poden discriminar, tu ets un ciutadà i poden discriminar per molts motius. Bé, doncs el quart pel qual es discrimina més la gent és per parlar en català a Barcelona. Tot això està en joc i sembla estrany i mentida que aquesta gent no ho vegui. Aquesta gent que ens mal governen no ho veguin. No ho veguin i vagin muntant Copes Amèrica mentrestant per distreure el personal i destinar-hi 58 milions d'euros públics. 58 milions que ara avui ja diuen que són 70. I avui ja diuen els comuns que això ha estat una estafa. Els comuns, mentre la senyora Colau era alcaldessa, es va portar això. M'agradaria sentir què diu el president Aragonès, si coincideix amb la senyora Janet Díaz, en què això ha estat una estafa colossal, monumental. Es dediquen a aquestes històries. Bé, perdoneu la xapa, però és que avui, com que no tenim músics, aprofito i m'allargo una mica més. Res més. Podem fer el buixe lliure i, si us sembla, o posem la cançó que falta, és veritat. Gireu el full, sisplau. Hi ha gent que no volia marxar cap a casa sense cantar el com es diu? El Calera.
Jo no volia marxar cap a casa sense que escoltéssiu aquesta cançó del Víctor Jara, assassinat fa 51 anys pels militars xilens. El van agafar, el van torturar, li van tallar la llengua, li van tallar les mans perquè no pogués tocar mai més la guitarra i li van disparar 44 bales. Al seu cos es van recollir 44 bales. Era el poeta del poble i se'l van carregar per cantar, senzillament per cantar, per fer poesies. Víctor Jara, sempre en la memòria. I per què Víctor Jara avui? Doncs perquè la cançó que va escriure, aquesta que teniu aquí, El derecho a vivir en paz, aquesta cançó la va escriure l'any 69, llavors de la guerra del Vietnam. Canvieu Vietnam per Gaza, canvieu Napalm, que és el que tiraven els americans als vietnamites, canvieu per fòsfor blanc i tenim la mateixa massacre, la mateixa inhumanitat, la mateixa misèria, el mateix tot que tenim ara a Gaza. A Gaza, on ja sabeu que ara, com que ningú els diu res, ara ja s'atreveixen amb el Líban. 180 morts avui, al Líban. Avui només. Perquè a Gaza ningú els diu res, ningú els para. I els que no els paren, els que no els diuen res, són còmplices igual de criminals que els que tiren les bombes. Així de clar. El derecho a vivir en paz. Gràcies, Víctor Jara, allà on vulgui que estigues. I aquest vespre l'escoltem aquí a plaça. Hi haurà un important concert d'orgue i de coral. És gratuït, ho organitza Orgues de Ponent i del Pirineu. El dia 29 s'inaugura un gran orgue aconseguit pel professor Miquel González, professor del Conservatori, que serà inaugurat pel bisbe i inaugurat per ell mateix, que és un gran organista internacional, i serà un concert que valdrà la pena. Començarà a les 7 de la tarda el dia 29. Per si a algú li interessa, doncs són dos concerts importants, perquè Lleida és petita però ja es fan coses notables. Gràcies.